El millor per comunicar, per parlar en públic, és tapar-te els ulls i no veure qui tens davant. Si et tapes els ulls, el públic desapareix. I com que desapareixen, la por no existeix. És la meva fórmula màgica. No miris el públic. Total, que parlem amb els ulls? No. Amb la boca tapada no podem parlar, però amb els ulls tapats sí. És la fórmula infal·lible de l'Ali Feliu. Perquè, és clar, si mires al públic, doncs... I si em quedo en blanc? I si em fan una pregunta que no sé respondre? I si se m'asseca la boca i no puc parlar? I si em tremola la veu? I si faig una presentació penosa? I si em venen nàusees i... I si mires el públic? I si aprens a gestionar el que et passa? I si el públic no és el teu enemic? Que no venguin fórmules màgiques. Parlar en públic és una qüestió de gestió i entrenament. Connecta amb el poder de la comunicació. Implica, emociona, convenç.